I hi ha un altre municipi que dona a conèixer el seu futur. A Muro, Martí Fornés serà de nou al batle. El líder de Convergència Democràtica Morera ha tancat un acord amb el seu soci habitual, el Partit Popular, i també amb la Lliga Regionalista. Així, Fornés ocuparà la batlia durant tota la legislatura. El pacte s'ha formalitzat amb un esperit de govern clar, racionalització i austeritat en la despesa municipal. Així quedaran fora de l'equip de govern Convergència per les Illes, que havia estat la segona força més votada, el PSOE i Entesa.